35 anys, el binomi format pel CAT i les comunitats de regants han permès modernitzar les infraestructures de reg del Delta de l'Ebre, convertint-les en una de les zones productores d'arròs més importants d'Europa. De fet, l'èxit compartit entre el Consorci i els regants no tan sols ha comportat una inversió multimilionària, sinó que també ens ha comportat, ha donat l'oportunitat de teixir sinergies estratègiques de treball conjunt, de coordinació, que avui hem volgut compartir de les comunitats de regants de la dreta de l'Ebre i de l'esquerra de l'Ebre. Sense els regants, l'harmonització natural, ambiental i paisatgística del Delta de l'Ebre no seria una realitat. Per tant, el nostre compromís com a president del CAT, en nom dels consorciats i consorciades, és seguir treballant i seguir impulsant aquest binomi, que és un binomi d'èxit.